It's been 6 long days since I saw you. L'any 1972 corrien aires de canvi per a la política internacional. Nixon i Mao es reunien a Pequín disposats a normalitzar les relacions entre Xina i els Estats Units. I eixe mateix any, José Miguel Benito accedia al càrrec de primer tro. Eren nous temps i moltes coses havien canviat des que ell va ingressar a la fila. La creuar, nosaltres en aquell entonces passaven ratlla, que nosaltres diem, i era el diumenge a les 12, entonces el Montepío anava per un compte i la fila, quan tenia falta de diners, entonces era passar ratlla, que entonces dia, i entonces nosaltres pagàvem, si no anaves, pagaves una peseta de falto para fondo de la fila, y si anaves no la pagaves. Y entonces en un duro semanal, perquè el traje, quan vam anar a nosaltres, el traje era meitat de la fila i meitat de nosaltres, o sigui que la fila el donava el cinto, la túnica, la capa i el casco, però tot el més, sabates, el punt, els guants, la caputxa blanca, tot això, el suèter, tot això s'ho havien de pagar nosaltres. Per això dic que t'alquilava més traje i venia resultat sobre el primer que em resulta a mi sobre 115, 110, de 110 a 120 pessetes. També la música dels timbals, ara una companyia habitual en les esquadres cristianes, va ser en altre temps tota una innovació. Una original aportació a la festa dels asturianos que van desfilar en l'entrada de 1961. Nosaltres van ser de les primeres filades que van baixar en el carrer Sant Nicolau en l'entrar en timbals. I no es podia pagar la fila. I entonces, per tant, en aquell entonces, com Juan Jover estava en pleno apogeo, era jove i era quasi sempre el que feia el cabo, pues entonces ell va ser el primer cabo, com si diguem, que es va maquillar el cap, que va maquillar el cap, va baixar en l'entrada i van baixar en timbals. L'àgil desfilar que caracteritza les esquadres cristianes en el cas dels asturianos pot ser deguda a una altra innovació, el canvi d'escut. Uns escuts que són d'acer inoxidable o són d'alumini, d'això, però en aquell entonces es duien d'escaiola. Pues imagina't tu un escut, i eren molt més grans que els que duiem ara, perquè aplegava hasta quasi els castellets, l'escut aquell. Entonces, cada volta que l'agarava, no era l'agarrar-lo, perquè l'agaraves bé, però quan aplegaves a mitjan camí, o te s'havia soltat el de davant o te s'havia soltat el de darrere. I havia un altre, però si no puc, si s'ha soltat el de darrere. Perquè, a més, pesaven una fronta. I l'únic que passa és que, clar, en l'edat està el misteri en aquell, igual tenen aquest escut que un altre. T'hagueren donat dos que hagueres baixat. En 1972, definitivament havien canviat moltes coses. Per exemple, el nombre de festers, una situació que garantia el futur de la fila, però que, en canvi, va posar fi a alguns dels privilegis que tenien els més antics dels asturianos.